El turístic és un dels sectors productius més importants que existeixen a la província d'Alacant, una de les principals destinacions nacionals dels turistes. La seva càrrega al producte interior brut provincial és molt superior al de sectors com la indústria o l'agricultura, un fet que, en circumstàncies normals, aporta riquesa i ocupació no sempre digna a les localitats de la província d'Alacant. Però amb l'actual pandèmia de la Covid-19 i les restriccions a la mobilitat de les persones, el turisme ha resultat un dels sectors més perjudicats. Amb aquesta tessitura, empreses i ens turístics estan volcant-se en enllestir accions que refloten el sector després del pitjor estiu de la seva història. Algunes d'elles naixen d'una de les grans apostes turístiques dels darrers anys, les destinacions d'interior. Les empreses radicades en elles estan aglutinades en l'Associació de Turisme Alacant d'Interior. Totes aquestes mercantils han preparat una sèrie d'accions per a dinamitzar el turisme, unint costa i interior amb rutes moteres que porten visitants amb ganes de gaudir de la gastronomia i la natura. Más de una década que se está trabajando en potenciar el turismo de interior, dar a conocer sus virtudes, ¿no? Todo este patrimonio cultural, gastronómico, natural, los productos de la zona que nos hacen grandes. Siempre detrás de una crisis hay una gran oportunidad y hay que tener mucho aguante. Sé que en el camino se va a quedar mucha gente triste porque no podemos hacer mucho más de lo que estamos intentando hacer, pero sí que es importante estar conscientes de la gran oportunidad que representará reinventarnos, digitalizarnos, emprender nuevas ideas, buscar la excelencia. Las rutas van conectando montaña y mar. Yo creo que es una buena idea el hecho de apoyarnos en la marca que está creada de Costa Blanca para precisamente tener siempre guiños de complicidad hacia la costa. Y todas ellas juegan con montaña, mar, mar, montaña, van por el interior, por carreteras serpenteantes. Tenemos una ventaja excepcional y es que aquí no hay estacionalidad, son rutas que se pueden realizar prácticamente los 12 meses del año. La campanya, que ha sigut presentada aquest divendres a la ciutat d'Alcoi, compta amb el suport del Patronat de Turisme Costa Blanca de la Diputació d'Alacant. La idea és fer que tots els ciutadans de la província es manegen per les localitats que la composen per a conèixer-la en profunditat. Això no vol dir, ni molt menys, que no es busque atraure visitants de províncies limítrofs. Ara bé, les circumstàncies de la Covid-19 obliguen a que la majoria dels visitants a les destinacions alacantines, ja siga a la costa o a l'interior, hagin de ser de proximitat. Estamos haciendo una importante campaña de promoción para volver a conocer nuestra provincia. Es una magnífica ocasión, aunque sea por una mala razón, pero vuelve a ser, como casi siempre, una magnífica ocasión para volver a conocer nuestra provincia. La gente que vive en la costa se desplaza al interior a conocer nuestra naturaleza, nuestro medio ambiente, a conocer nuestra gastronomía, a apoyar, no solamente con nuestra presencia, sino también con recursos económicos. Las cosas al final hay que concretarlas y el apoyo del Patronato de Turismo Costa Blanca lo tiene la asociación, porque los proyectos son solventes, los proyectos son sólidos. Tenemos que promocionarlo porque queremos que venga más gente, puede venir más gente. Tenim tot allò que es puga desitjar o que puga buscar un turista. La riquesa, la diversitat, la qualitat dels productes turístics que ofereix esta província, no n'hi ha una altra que es puga oferir. Tenim una costa extraordinària i un interior meravellós. I això és la combinació perfecta per a fer de la nostra província un destí atractiu i altament competitiu. Les possibilitats d'Alacant com a una de les províncies més muntanyoses d'Espanya la fan una destinació perfecta per a fer turisme amb motocicleta.